En una zona històricament limitada per la via, com han estat els barris de Can Maginàs i la Salut, Rambla Major preveu les següents propostes amb accions d'urbanització que incideixen en els barris de la Salut i Can Maginàs. En l'àmbit A, ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via des de la carretera Sanson fins la Riera de la Salut. En l'àmbit d'edificacions, el projecte Rambla Major proposa: al solar del carrer de Mataró, on actualment es troben els bombers, es preveu la construcció d'un nou edifici d'habitatges de mitjana alçada amb un espai comercial a la planta baixa. El projecte Rambla Major també preveu la incorporació d'un equipament a la planta baixa del nou edifici i ubica el seu bloc principal paral·lel a la carretera de la Sanson. L'alçada del nou edifici s'incrementa en aproximar-se a la nova avinguda. Es proposa una segona actuació al barri de Can Maginàs, més concretament al costat riu del carrer de Constitució i a l'alçada de l'Escola Arquitecte Antoni Gaudí. El projecte Rambla Major preveu un nou edifici d'habitatges de mitjana alçada on la planta baixa s'amplia en el solar i té ús d'equipament. Pel que fa a les actuacions a l'espai públic, en aquest tram de la nova avinguda central, les propostes són les següents. El projecte Rambla Major preveu la circulació de trànsit rodat fins a la carretera de la Sanson, al costat muntanya. També es preveu un espai d'ús cívic per a aquesta nova avinguda, incorporant arbres, zones d'ombra i zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, Rambla Major contempla la continuïtat al mateix nivell entre els dos costats de la carretera de la Sanson i també es preveu la continuïtat entre el carrer d'Hospitalet i el carrer de Picasso. Referent a la circulació de bicicletes, en aquest tram de la nova avinguda, el projecte Rambla Major el proposa pel costat muntanya. En el barri de Can Maginàs, en l'àmbit sobre l'actual aparcament soterrat, es preveu la naturalització de l'espai públic existent incorporant noves zones enjardinades i d'ús esportiu. Recordem que la comparativa d'aquest projecte d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre el projecte Rambla Major, exposant de forma neutral les aportacions en termes d'edificació i espai públic.